Avui ens trobem a l'Eixample, l'epicentre llibreter de la ciutat, on aquest dimarts es va inaugurar la llibreria La Central, la tercera que obre a Barcelona. A mi m'ha sorprès que obrin un nou comerç com aquest en el barri i justament una llibreria, no? En un moment com l'actual on sembla que tot vagi cap a l'altra direcció. No sé gaire si podem ser optimistes del barri perquè sempre hi ha molt de moviment de comerços, però de veritat espero que serveixi. El que m'ha agradat més és el disseny, crec, que és molt senzill i molt intel·ligent amb l'espai. El local, ubicat al número 314 de Consell de Cent, centra la seva oferta sobretot en el gènere de la novel·la, oferint una àmplia varietat de llibres repartits en dues plantes. A la part superior es poden trobar novetats literàries, llibres en diverses llengües i recomanacions tant dels llibreters com dels clients. El pis de baix està dedicat a la literatura infantil, juvenil i de creació artística. Tot i que la festa oficial d'inauguració es farà al setembre, els veïns han celebrat l'arribada d'aquest nou comerç al barri. Tot i que ha estat una inauguració una mica senzilla, sense festa, perquè ens esperem a la festa del setembre, sí que és veritat que els clients més habituals tenien moltes ganes de venir, han vingut molt contents, ens han saludat els que són d'altres botigues, ens han felicitat tots i els veïns estan molt contents d'haver recuperat una mica aquest carrer que està ple de cadenes, de cafeteries, de botigues 24 hores. Sembla que s'està una mica recuperant la ciutat i la gent està molt agraïda.